Tornem a reprendre la sessió a partir de la taula rodona, que com ja ha dit abans la Cristina, hem seleccionat a quatre persones, però quatre persones que representen d'alguna manera llocs diferents. A la primera persona que us presentaré serà el Ramon Berlán, que representa l'aula, el dia a dia, d'alguna manera a peu del que estàvem comentant abans, la pràctica. I el Ramon està treballant de professor d'atenció a la diversitat en l'Institut Cal Cravat de Manresa. El Ramon porta molts anys, no faré una presentació exhaustiva, perquè a més tots tenen webs, blogs, etcètera, etcètera, i podeu seguir una mica la seva experiència, però d'alguna manera el Ramon porta molts anys treballant amb tot el que és l'ús de les TIC, ha participat en diferents projectes col·laboratius, està mantenint i portant a terme un blog i, a més, a part d'estar a la pràctica, també escriu i ha publicat algun llibre i molts articles. Crec que, tot i representar la pràctica, doncs, també té una certa part de la part més acadèmica. Després us presento el Jordi Vivancos. El Jordi Vivancos representa l'administració. En aquest moment és el cap de servei de tecnologia per l'aprenentatge i el coneixement del Departament d'Educació i, per tant, està aquí com a representant de l'administració, per tant, de les polítiques, que hem anat nosaltres dient abans. El Jordi és mestre i llicenciat en pedagogia, també és un dels impulsors de les TIC des de fa 25 anys. No m'agrada posar anys perquè, si no, tots ens fem més grans, però des de fa molts anys. I d'alguna manera també ha fet publicacions i està mantenint blogs al voltant de les TIC i l'ESTAC i de la geometria educativa i altres temes. I també està duent a terme la tesi doctoral. Per tant, està a la política, però tots tendeixen una mica cap a el que seria l'acadèmia, no? També. Llavors, s'intenta, no? A continuació us presento a la Carmen Alba. La Carmen Alba representa l'acadèmia. Com deia la Cristina, és una companya nostra de tecnologia educativa. És doctora i treballa a la Universitat Complutense de Madrid. Ella parlarà en castellà. Jo, quan em dirigeixi a ella, per defecte, parlaré en castellà, però intentarem fer un mixt que crec que funcionarà. Bueno, és professora de tecnologia educativa des del 1987, està a la universitat treballant en tecnologia educativa, temes d'atenció a la diversitat, educació especial, etcètera, etcètera. Ha portat o ha publicat diferents, ha participat en diferents recerques i ha publicat diferents articles sobre aquest àmbit. També ha fet alguna estada a l'estranger, bé, etcètera. Però bàsicament està aquí com a especialista en tecnologia educativa. I finalment, us presento a... Perdoneu-me. A l'Òscar, perdona, a l'Òscar Valiente, he tingut un blanc, que és el que representa un organisme internacional. Està treballant com a consultor al CERI, Centre Educational Research and Innovation, a l'OCDE. I, de fet, com a tal, una mica està aquí. Ell, per altra banda, és doctor en Sociologia de la Universitat Autònoma i és membre d'un grup interdisciplinar de política educativa i ha participat en diferents recerques sobre aquest àmbit. Llavors, aquí tenim una mica un mapa de una mica les diferents representacions dels diferents nivells i el que farem ara és dur a terme la taula rodona a partir de tres preguntes. Jo plantejaré la pregunta, aniran contestant amb un cert ordre, que ja hem pactat abans, i que cada un còmodament s'esplaiarà més en aquella pregunta amb què se sent més còmode. Al final els donaré la paraula a tots per si hi ha alguna cosa més i ràpidament obrirem el torn de paraules. Volem que realment sigui una taula rodona participativa on ells una mica no presentin o donin resposta al que estem preguntant i al mateix temps que vosaltres us ajudi doncs, a també poder participar, perquè si no seria una altra sessió de presentacions que no és l'objectiu, no? El primer que els hi preguntaria és, nosaltres els hem passat un article sobre la nostra recerca, per situar-los una mica, abans han sentit les nostres presentacions, i el que els hi preguntaríem és que la nostra recerca, o els resultats i els processos que hem presentat abans, què els hi planteja, no? Des de cada un d'ells, des del seu lloc, què els hi planteja. Llavors, si us sembla, ho farem amb l'ordre que els hem presentat, des de l'aula fins a les institucions internacionals, aquesta primera pregunta i després ja anirem desorganitzant el tema. Ramon, endavant. Gràcies.
No sé si és aquest micro. Bé, bona tarda. Jo he vingut a l'hora bona, sí, a l'hora del BRIC. I bueno, m'he perdut una mica la presentació de l'informe, tot i que he llegit l'article i penso que... Bueno, vaig llegir-lo ahir i he estat fent unes notes. I a veure, d'entrada, el que veig és que l'informe no diu res que no se sàpiga. Val? És a dir, suposo que abans ja ho heu parlat, és a dir, és una constatació del que es respira, el que dic jo, les trinxeres. Ella diu, la Montse diu a peu d'aula, jo m'agrada més utilitzar el tema de les trinxeres. No? O sigui, seria una confirmació científica, però després jo crec que m'agradaria entrar-hi més. Es planteja tot el tema de les TIC amb les polítiques, però hi ha alguna part que queda no tractada, no? Com per exemple el tema del paper que estan tenint i que han tingut les xarxes que hi ha de professorat, que penso que ara, no sé si són el substitut o l'ampliació dels antics moviments de renovació pedagògica, perquè bueno, jo últimament no sé on s'han amagat, però davant de les coses que passen no piulen, no? Ara que està amb el Twitter no piulen gaire. Bé, la segona cosa, que jo he vingut estic molt enfadat des del diumenge, i si em permeteu, deixeu-me llegir una carta al director de La Vanguardia, perquè penso que això té relació amb el... És molt ràpid, Montse? Dic, perquè diu, soy estudiante de magisterio y quiero expresar, sí, el títol és Defensa del maestro, això és de La Vanguardia aquest diumenge. Soy estudiante de magisterio y quiero expresar mi opinión sobre el uso excesivo de las nuevas tecnologías en las aulas. Actualmente todo está yendo muy deprisa. En la escuela se han dejado aparcados los métodos convencionales a favor de los nuevos, que se alejan de la costumbre docente y eclipsan la figura tradicional del maestro. No obstante, al alumno podrá gustarle más un sistema de aprendizaje tecnológico y mecanizado, puesto que le resultará más dinámico y ameno. En muchos colegios ya han empezado a incorporar pizarras y libros digitales e incluso algunos alumnos traen sus propios portátiles para trabajar en las clases. Digo, el problema es que si nos acostumbramos a tanta tecnología, la mencionada figura del maestro queda reemplazada por un elemento digital que no transmitirá un conocimiento tan puro y directo al estudiante. Y es que el maestro es una figura que sirve como modelo al niño, por no decir los valores que le puede enseñar. Hay que pensar que una vez los alumnos salen de la escuela, se dirigen a sus casas para seguir utilizando más tecnología, desde el ordenador hasta la PlayStation. Por lo tanto, ¿es necesario utilizar tanta tecnología durante tantas horas? Yo pienso que se debería fomentar más el estudio con libros y manuales de referencia junto con la ayuda fundamental del maestro. Bueno, yo sí, no sé, si em punxen no em treuen sang, ¿no? Porque es un estudiant de magisteri. ¿Hi ha algun professor aquí de l'escola de magisteri? Pregunto, ¿eh? No l'aproveu, amb aquesta. No, no és broma, eh? No ho diu per sort, però ara en sèrio. Aquí tenim un problema. El té aquesta noia o el tenim en un altre lloc, val? No, jo dic perquè... A veure, una de les coses que volia constatar és que molt bé l'informe, però a l'hora de la realitat a mi em fa por, no?, que em vingui aquesta mossa allà al claustre. No? És una mica com l'Ester de Vent del Pla, no sé si seguiu el Vent del Pla, no? Que passava que... Bueno, que era estudiant de magisteri i un dia havia de fer la classe de les isòbares i del temps i es duria passar 2 hores la pobra pintant les isòbares, no? Que dius, bueno, no sé, que una mica és el que aquí estem debatent d'aquest informe, que és molt interessant, i el que estem parlant a peu de trinxera, les persones que estan implicades, i l'altre, tot el que està passant, diguéssim, més massivament, no? Bueno, dit això, perdoneu la introducció, però penso que que era necessari, és que ho havia de treure això, no? Perquè és que em vaig emprenyar molt quan ho vaig llegir. Bé, continuant amb el tema de l'informe, a mi m'agrada molt, bueno, constatada que no hi ha escoles innovadores 100%, o sigui, no hi ha una escola allò que dius, hòstia, quina escola, fins i tot les del pla aquestes que hi ha de la xarxa aquesta d'escoles, doncs que em sembla que en un dels 4 casos hi era, doncs tampoc acaben de ser, o sigui, tenen llums i ombres, no?, per dir-ho d'alguna manera. Clar, escoles que se les ha potenciat, que se'ls ha donat alguna facilitat més, que no ho critico, que penso que és bo, però que no acabin d'arrencar, això és preocupant, no? Una altra cosa que també vull constatar des de la trinxera és que l'equip directiu i la seva posició respecte a les TIC, o sigui, la posició de l'equip directiu respecte a les TIC és clau.
com ho és també el tema de l'atenció a la diversitat. Les escoles que aposten per l'atenció a la diversitat són escoles que funcionen. O sigui, tot el tema LIC, el tema de l'escola integradora, el tema dels plans d'entorn i aquestes coses, que queden molt bé el paper, que també ha sortit a l'informe, això també m'ha agradat. Doncs, bueno, és clau el paper de l'equip directiu, tant amb el TIC com en qualsevol tema d'innovació. Una altra cosa que m'ha agradat és que en algun cas, em sembla, no sé si era el segon o el tercer cas, de que el tema TIC no era el sinònim únic d'innovació al centre. És a dir, no podem posar l'etiqueta TIC i dir ja som un centre innovador. No? Posem una pissarra digital, som un centre innovador, com el llibre text digital. El llibre text digital és l'endarreriment més gran que ha entrat a l'escola últimament. I després, si voleu, hi entrem. Bueno, l'altre és la impressió de que el Departament d'Educació va en el bon camí, i això ara no és per fer-li la pilota amb el Jordi i amb la gent que hi ha aquí del departament, però penso que el servei TAC ha fet un bon pas, diguéssim, en quant a consideració pedagògica de les eines. D'aquí penso que el pas de les TIC a les TAC no és una tonteria, sinó que és una cosa molt important, però també dir que en temes futbolístics, si parléssim, no s'ha acabat resolent. Val? És a dir, és un futbolista molt bo, però no resol. Què vol dir? Que no acabem de fer el gol i no va bé. No? Per què? Doncs perquè realment el tema polític és molt complex. Jo l'he patit durant un any i mig, que vaig estar dintre l'administració, i bé, en el tema d'educació em dona la sensació de que és l'última Maria que hi ha. És a dir, l'educació no està de moda. Com que l'educació no està de moda, no hi invertim, i si invertim, invertim malament. Val? Perquè això de la sisena hora, per exemple, si això s'hagués invertit en d'altres coses, doncs haguéssim anat millor. És a dir, en el tema TIC concretament, deia que no es resol, perquè quan semblava que començàvem a anar bé, és a dir, que les eines ja no eren... La percepció tecnològica d'això doncs passava més a la pedagògica, resulta que ara ens surt això de l'1x1, que és una manera de donar, bueno, doncs de donar canxa, per dir-ho d'alguna manera, a les empreses tecnològiques i a les editorials. Com si nosaltres fóssim els responsables de que les empreses tecnològiques i editorials doncs hagin de sortir de la crisi. I això és un problema. Llavors, aquí hi ha hagut una contradicció que jo penso que el que ha fet ha sigut destirotar i desanimar les escoles. Ho dic perquè ho he patit directament. Al meu centre és impossible poder fer una activitat com cal a l'aula, perquè la connectivitat que tenim val més que no digui el que penso. Val? Si la caixa de pensions un dia a l'any tingués la connexió que tenen i que tenim les escoles i instituts, us asseguro que es muntava un pollastre que l'endemà s'arreglava. Però com que és les escoles, ni moviments de renovació pedagògica ni ningú ha protestat. I si ho han protestat, ho han fet molt suaument. Bueno, dit això, bueno, una mica l'allunyament del que és el món polític i del món dels ensenyants. Tot i que hi ha excepcions, és a dir, no hi ha hagut un diàleg, sobretot en el tema de l'1x1, amb el sector d'educadors que tenen una experiència i un reconeixement molt ampli. I això és molt fort. O sigui, s'ha fet un pla que ha obviat els estudis que hi havia sobre experiències prèvies a l'1x1, i no s'ha consultat, diguéssim, ni s'ha tingut en compte el que hi havia, que era molt. I bueno, i veig que la Montse ja m'està mirant el rellotge i ja continuarem després. Molt bé. Bueno. Ara et toca el paper. Bueno, no sé, ja s'han dit tantes coses que ja no sé si em queda massa afegir. No, jo ara, referint-me altre cop en el article que ens heu enviat com a motiu d'introducció a la taula rodona. Bé, la primera cosa que volia assenyalar és que l'interès, és a dir, l'agraïment i l'interès de fer aquesta anàlisi de llarg recorregut de lo que han estat, diguéssim, les actuacions, les polítiques al llarg d'aquests ja llargs 25 anys d'implantació de la tecnologia en els centres.
Jo m'agradaria distingir, quan es parla de polítiques educatives és un terme molt genèric, massa genèric, i jo no em sento, diguéssim, un definidor de polítiques, jo em sento un gestor públic, que és diferent. Les polítiques es defineixen amb altres nivells, amb altres contextos. Jo vull que s'hi situï la meva intervenció en el marc de la gestió pública, que té encomanades uns desplegaments d'unes polítiques que ja es defineixen amb els parlaments, amb els consells executius, etc., amb els acords de govern, etc., etc. Aleshores, això és interessant perquè, i això jo proposo com a properes o futures afinaments d'aquest estudi que heu iniciat, perquè a l'hora d'analitzar les polítiques és convenient identificar els diferents actors, a part dels gestors públics, que som els executors finals de determinades actuacions, però també hi ha un concepte que va sortir en un estudi que va fer, que citeu en la ponència o en l'article, citeu un projecte europeu que és el peer-to-peer, i després un altre que va tenir continuant després, que és el peer-to-validation, és un projecte que es va fer en el marc de la Unió Europea i va implicar diferents països, i era un projecte molt interessant que posava en contacte, diguéssim, homòlegs de diferents països per contrastar actuacions, desplegaments, polítiques. En el marc d'aquest projecte, un dels, diguéssim, dels conceptualitzadors em va introduir un matís que em va semblar molt interessant. Hi ha els gestors públics, hi ha els policy makers, els definidors de polítiques, i després hi ha un altre concepte que no sortia tant en els documents, però que és el policy shaper. Policy shaper. El que influeix en les polítiques, i no és el directament el que és visibilitzat com a l'actor, com a l'inspirador. Policy shaper. Aquest és un concepte que en els països anglosaxons està molt arrelat, fins i tot té una visibilitat clara. Hi ha organismes, organitzacions que s'anomenen lobbies, que tenen clarament aquesta missió, explícita, declarada, de defensar uns interessos, en fi, per unes vies, diguéssim, clares, transparents. I això són, diguem-ne, clarament uns dels policy shapers. Després també hi ha, en fi, organitzacions de consumidors, associacions de mestres, més o menys actives, sindicats, etc., etc. I em sembla que en els propers estudis que feu val la pena tenir en compte, diguéssim, tots aquests actors, perquè tots aquests són o som els que acabem concretant documents i polítiques. I a vegades, si n'obviem algun d'aquests actors, podem perdre una part molt important de com s'ha configurat, de com s'ha definit, de com s'ha concretat una determinada, diguéssim, actuació. Això és especialment interessant ara en aquest projecte que també ha suscitat ja algunes intervencions anteriors, de l'1x1. Doncs és interessant veure quins han estat, com han estat els policy shapers d'aquesta actuació. És interessant d'analitzar-ho. També és interessant de veure que en la construcció del discurs també ha passat abans, diguem-ne, quan hem anat conceptualitzant els diferents noms que conceptualitzen en cada moment, en aquests darrers, ja quasi bé 3 dècades, i es pot distingir quasi per períodes de quasi bé una dècada, diguéssim, el pas d'informàtica educativa al principi, tecnologies de la informació després, i ara, fixeu-vos que el que predomina en el discurs és digitalització, i després té diverses derivades, competències digitals, però diguem-ne que el terme més genèric és digitalització. Fixem-nos que cada cop més la paraula tecnologia s'ha diluït i apareix un entorn més, diguéssim, més general, més contextual, més envolvent, i la tecnologia, diguéssim, es va diluint. És interessant també d'analitzar per què es va diluint aquesta, diguem-ne, concepció que encara arrosseguem en el nostre discurs actualment. Avui ha sortit sobretot la paraula tecnologia, però fixem-nos que en el discurs més general, més de la cara a l'opinió pública, més de cara mediàtic, s'ha diluït el terme i s'ha convertit en un terme ja molt més ampli. És interessant també analitzar això. Bé, jo em sembla que dic com a punt de partida, com a... Sí? Ja se m'ha acabat el... No.
Bueno, jo són, són les reaccions que m'ha suscitat la lectura del document, diguem, d'afegir-hi, algunes de les afirmacions que també ha comentat abans el Ramon, diguéssim, del paper dels centres, de que ja diguem-ne, posa de relleu el diguéssim, coneixement que ja ha sortit en diverses recerques, és a dir, referma, diguem-ne, les evidències trobades en altres recerques de que amb la tecnologia sol no es produeix innovació, etc. Però aquí també volia fer un altre matís, i és que això segurament haurem de veure, dependrà del període temporal que considerem. En períodes curts pot ser que no veiem canvis, però si comencem, quan ho veiem amb una miqueta més de perspectiva, a lo millor no és tan, aquesta evidència o aquesta convicció de que en períodes curts no hi ha canvis, alerta quan ho veiem en períodes més llargs. Ens falta perspectiva, Jo crec que aquí també encara ho tenim tan a sobre que no... Alerta, perquè hi ha algunes afirmacions que m'agradaria que les reprenguéssim d'aquí 5 o d'aquí 10 anys, perquè potser no són tan clares, no són tan nítides com en curt termini. Com que els canvis, tots els que estem aquí, segurament compartirem que els canvis en educació són a llarg abast, són de llarg recorregut, no són instantanis. Clar, quan abans també algunes afirmacions que feia el Joan Anton, el procés de les contradiccions que assenyalava entre discurs i les pròpies materialitzacions en quant a les ofertes formatives o en quant als continguts que hi ha en els portals del departament, us donaré una anècdota, perquè veieu que les inèrcies al canvi a vegades també venen de la pròpia, dels propis usuaris. Quan nosaltres, a vegades, sovint descataloguem materials. Algunes vegades perquè ja trobem un dels nostres portals, dels que posem en l'EU365 o dels que posem a l'ICTEC. Quan hem despenjat algun material... Recordo, per exemple, un material de clic d'un treball d'exercitació amb un tema de matemàtiques. I en vam posar un de millor, fet 5 o 10 anys més tard, i amb il·lustracions millors, amb un plantejament de seqüència d'activitats més interessant del que hi havia. Bueno, doncs, immediat, al cap de 2-3 dies d'haver despenjat allò i haver substituït per un altre, doncs, correus de docents que queixant-se d'on estava allò, perquè ells, estaven ja, s'havien afamat, s'havien fet seu, ja coneixien aquell material, i haver descatalogat aquell recurs era, volia dir que per ells havien de tornar a afamar-se un nou entorn, un nou material, una nova seqüència d'activitats. Això només per donar una miqueta l'altra mirada de que estàs davant d'un entorn que utilitzen molts usuaris, desenes, milers d'usuaris en molts casos, i diguéssim, l'avantall d'interessos i de demandes és molt variat. Llavors, no podem fer canvis, o no es poden fer canvis en educació que siguin d'avui per demà, i jo parteixo del punt de vista de la continuïtat i de la gradualitat. I és cert que amb això la tecnologia, diguéssim, porta un ritme que no és fàcilment metabolitzable pels ritmes de canvi que tenim en el sistema educatiu. I aquí hi ha una contradicció potent que hem de gestionar tots plegats, en primer lloc els docents, les administracions i també vosaltres des del món de la recerca. Bueno, escolteu, jo ja m'he allargat massa. De moment. Per la primera intervenció. Les altres te les reduïs. Sí. Bueno, yo me llamo Carmen Alba, como os ha dicho Montse, es verdad, o sea, confirmo que es verdad que me llamo Carmen Alba, que trabajo en la Universidad Complutense. Y en esta primera pregunta yo voy a tratar de ser muy breve, porque dado que mi papel en esta mesa redonda era un poco identificar elementos del artículo, pues que desde el mundo académico, desde otras investigaciones, pues tuvieran nexos en común o discrepancias. Entonces, quizá donde voy a intervenir un poco más de forma extendida, porque han salido resultados en este artículo y en esta investigación que realmente conectan con un corpus de resultados de otras investigaciones. Entonces, me voy a extender ahí. No obstante, después de todos estos años en tecnologías, yo tengo algunas
preguntas. Por ejemplo, creo que uno de los puntos donde el artículo señala la dificultad para que se hagan realidad políticas externas e internas de los centros es romper la gramática escolar para que realmente puedan ser una fuente de innovación. Ni la clave de la innovación, ni la innovación, sino cómo pueden ser uno más de esos elementos que generan esa innovación que pueden querer los centros y que a veces conecta con lo que quieren las instituciones y las administraciones, pero que a veces no existe mucho diálogo. Otro problema que creo que a mí me generó la lectura es volver a preguntarme qué hay que hacer para que las políticas educativas dejen de externalizar los problemas. Es decir, se nos buscan muchas soluciones fuera, nos dan muchas soluciones desde fuera, pero la mirada tiene que ser mucho más interna, más al discurso pedagógico, más al discurso de las prácticas, más al discurso de los docentes, los problemas, lo habéis comentado ya. ¿Qué pocas veces estas políticas se plantean desde un debate, desde una reflexión, desde un cuestionamiento, desde las necesidades de los educadores? O sea, la participación de los docentes, los centros, los directores en las políticas, es como que se ha perdido algo que estuvo hace años y era las cuestiones para el debate. Antes de una política, ¿por qué se ha perdido aquella costumbre de abrir un documento en blanco que era debatido antes de convertirse en una política? Entonces, eso es un poco lo que subyace a esta pregunta. ¿Por qué externalizar los problemas que se plantean y se resuelven desde fuera y se le dan soluciones desde fuera? ¿Quieren las escuelas tantas tecnologías, de repente, en este momento y no en otro? ¿Queremos tanta formación que no es la que a lo mejor realmente necesita el centro o el momento no es el que desea el centro? ¿Por qué no se reconoce el valor del tiempo para todos? O sea, los maestros, los docentes, uno no cambia, o sea, las personas humanas, cualquier persona no cambia de manera inmediata porque haya una norma. Porque fíjate, si a nivel dietético, una cosa tan sencilla, lo que cuesta cambiar un patrón de comer una cosa en vez de otra, es una menudencia. Si una menudencia así es tan difícil, ¿cómo vas a cambiar las prácticas de un docente porque lo pongas en un decreto, porque alguien lo diga? Y eso, internalizarlo, lo que decíamos, se va a ver a largo plazo que si los discursos, los recursos, los apoyos, la metodología se apoya, posiblemente cambie, pero por mucho hay una gran desconexión entre los discursos políticos y las prácticas de los docentes. Y muchas veces, de hecho, es que se ignoran mutuamente. Y yo creo que, una vez más, es que esto no va a cambiar si no lo asumen los docentes. Si no lo asumen los docentes, es que los maestros, los docentes, como decía Juana, la escuela con mayúsculas, es la clave. Bueno, yo me extenderé luego, ¿eh? Muchas gracias. Has presentat la taula i tots eren com tipus ideals d'alguna categoria molt ben classificada i aportàvem un coneixement, un punt de vista molt específic. Deixa'm primer que compleixi amb aquest amb aquesta tasca, primer de tot, i és, des del punt de vista de l'OCDE, celebrar una recerca que té un focus tan directe sobre les polítiques educatives, sobre la política i sobre els efectes que té dins de l'aula, els efectes de les polítiques. I l'altra part de la meva feina és dir quines són les lliçons d'aquesta recerca per a la política educativa. Traslladar-vos aquesta pregunta a vosaltres. I aprofitant tant a l'audiència com a la nostra moderadora ja per acabar de trencar les normes, ja que has participat en la recerca i posar-te totalment deures. Perquè crec que és un punt molt important. Quan un fa recerca sobre la política, veure la política fins a quin punt és efectiva en allò que vol, quines són les conseqüències a vegades no desitjables, a vegades previstes o imprevisibles d'aquesta política, però de la nostra recerca, quines són les lliçons a l'hora de prendre decisions. Jo vinc d'una organització que els nostres clients són països. És a dir, nosaltres la setmana passada teníem junta de govern, teníem 33 països assentats a la taula i li havíem de presentar el nostre informe aquest del Connected Minds sobre l'ús de la tecnologia, l'informe final d'un projecte. Aquesta gent l'únic que vol és que li donis guies de per on tirar. No, doncs, a la mesura del possible, jo us demanaria aquest tipus d'outputs. Ara ja, no tant a la meva figura
fent una mica paròdia del que em tocaria fer, a la pregunta específica sobre el que et suggereix la recerca, alguna idea. Primer, aquesta qüestió de la relació entre la reforma política o el discurs polític i les pràctiques a l'aula. Això no és nou, aquesta distància. Jo me'n recordo els estudis del Basil Bernstein, parlava de la recontextualització del discurs polític, no? O de la reforma educativa. Ja abans estàvem comentant els casos, aquelles recerques que es feien de com es va recontextualitzar la LOCSE en el cas català, com el discurs sobre la diversitat de la llei a la pràctica a l'aula, què ha passat, no, a Catalunya. Tenim molts exemples perquè continuen havent-hi seminaris sobre com s'està gestionant la diversitat actualment en els nostres centres educatius, no? Per tant, no és una qüestió nova, però és una qüestió important. I afegiu un element, el Jordi comentava, el mapa d'actors, no? Com es prenen les decisions, bàsicament, com es dona la governança del sistema educatiu. No? Si una cosa als policymakers els preocupa molt, és que no saben què fer per tenir incidència. Sembla mentida, perquè la societat té assumit que ells són els que decideixen què passa, però no és veritat. És a dir, nosaltres presentem el nostre programa de recerques als polítics i es decideixen quines són les recerques de més utilitat pel seu país. Aquest any era, per sobre de totes, claríssimament, era governar sistemes educatius complexos. Els policymakers va sortir, ells voten i sí, molts diners per fer aquesta recerca, ja la farem, no? Però deia molt més del neguit que no de l'interès de la pròpia recerca, perquè ja sabem que el sistema educatiu és complex i que necessita ser governat i el poder està molt distribuït entre tots i que el que falta són mecanismes de coordinació i de quan hi ha una voluntat i hi ha uns certs acords que a vegades és difícil arribar, poder-los implementar. No? Llavors, aquest és un element. I fer recerques d'aquest tipus té algunes utilitats que a vegades no són, potser no eren les inicials, però que són molt clares. Jo quan llegia el document aquest que ens heu fet arribar, em deixava molt clar per què el meu interès a les TIC no és tal. Jo no tinc interès en la tecnologia, jo tinc interès en l'educació. Per a mi la tecnologia és una excusa per parlar d'educació. Avui parlo amb vosaltres d'educació. I repassava alguna de les troballes de la recerca, no? I m'havia quedat amb tres troballes que em cridaven molt l'atenció, tres limitacions estructurals que s'havien identificat en el sistema educatiu català pel canvi. Una era la fragmentació política. La fragmentació de la política, de les polítiques públiques, la manca d'una direcció comuna. Això forma part del nostre sistema i de la nostra conflictivitat com a sistema educatiu. És a dir, hom es compara amb altres sistemes educatius, fins i tot de comunitats autònomes veïnes, i la manca de conflictivitat que tenen ells en educació és increïble. I nosaltres hem estat molt vius a nivell de conflictivitat, no? I s'ha traslladat en part en fragmentació política. L'altra, la qüestió de l'autonomia de centre. L'autonomia de centre apareix en tots els debats educatius en el nostre país com un element capdalt. S'estan fent coses en aquest respecte i hem de veure com s'utilitzarà aquesta autonomia i en quines coses tindrà autonomia i en quines no. I finalment, un altre element que va molt lligat amb aquest, que és el de la fragmentació dels centres educatius. Es deia, en el paper se li deia balcanització. No? Allò de la idea aquesta de la innovació que té un nom i cognom. Clar, és que hi ha algú que es plantegi un sistema educatiu efectiu on el centre està balcanitzat? Com pot ser un sistema educatiu efectiu si partim d'aquesta premissa? No en l'ús de la tecnologia d'una manera innovadora, ser efectiu per si mateix. D'acord? La unitat centre, com a tal. Doncs algunes idees que sorgien sobre l'educació a Catalunya a partir de llegir la recerca. Molt bé. Em passava la noteta que anem comentant l'article que m'ha enviat. Perdoneu, perquè potser hauria d'haver començat per aquí. A veure, l'article aquest és l'article de la revista d'educació que a la web està penjat, bueno, és igual, ara no l'obro, que a la web està penjat i està accessible des de la mateixa web. Us ho dic perquè és un article que vèiem, que dels que ja tenim tancats, era una mica el que reflectia o recollia
doncs, els elements claus de la recerca. Us ho dic perquè, si us interessa llegir-lo, és el de Revista d'Educació. Jo podria respondre el que m'has preguntat, però veig que anem una mica apretats de temps i hem dit que faríem una taula rodona. Jo només et diria dues coses, no? Per una banda, que potser la intenció de la nostra recerca no era donar receptes, sinó obrir llums, com deia abans, luces i sombres, o sigui, posar sobre la taula aquest contrast blanc i negre, perquè una mica cada un des del seu lloc es pogués... I crec que avui han sortit elements, no?, abans, i després, si vols, en parlem. Però crec que ara entrem aquí, ja s'han explicat una mica els resultats, i crec que és important dir això, no?, que no volíem donar receptes ni als polítics ni a la comunitat educativa, perquè tampoc som cap autoritat per fer-ho. El que volíem era evidències, no?, i posar aquest contrast blanc i negre sobre la taula que provoca tensions i que aquesta tensió ens fa evolucionar. Si tot fos, la política s'implanta i tot funciona, potser no aniríem evolucionant, no? I per tant, jo crec que aquesta tensió és bona. Però bueno, a partir d'aquestes tensions hauríem de trobar cada un les seves respostes. Si us sembla, passem a la pregunta següent, que era més, i que aquí també contesti qui vulgui, no? Més quina relació tenia aquesta recerca nostra amb altres recerques o que heu dut a terme, que heu experimentat, etcètera, etcètera. Lo que la investigación realmente conecta con... Hay una gran relación con otras investigaciones que, por una parte, en estos momentos hay muchísimas publicaciones sobre innovación con tecnologías. Entonces, en estos estudios he tratado de sacar aquellos elementos que estaban presentes en la investigación y veréis cómo hay muchas ideas que realmente están ya consolidándose como ideas claves y que están en esta investigación y muchas han ido saliendo. O sea, vamos a sintetizarlo. Por una parte, las políticas TIC, hay una frase que me llamó mucho la atención y es que son un instrumento político. Porque en este momento en el que se quiere dar, la educación no tiene un gran protagonismo, pues es uno de los elementos que permiten tener una fotografía, es decir, algo, estamos innovando, mejorando el sistema educativo, ¿con qué? Pues le estamos dotando con muchas inversiones en tecnología, estamos mejorando la tecnología, que es de agradecer, porque gracias a eso también se mejora, o sea, es imprescindible que haya tecnología para poder hacer cosas interesantes con tecnología. Pero es cuestionable cómo se ha podido hacer, o sea, cómo ha llegado la utilidad, lo que ha salido aquí. O sea, esa inversión en números, realmente queríamos tanta tecnología, era la adecuada, se está haciendo siguiendo algún patrón. Pero lo que decía la frase esta, que la vimos además hace unos días, de unas compañeras de la Universidad de Santiago de Compostela, y es cómo es un instrumento político pero que para la innovación en teoría, pero que no rompe lo que decíamos, el discurso o la cultura escolar, y lo que hace muchas veces es favorecer o mantener la cultura del centro escolar. O sea, que se nos pide que se siga evaluando de la misma manera, que sigamos dando clase de la misma manera, que los contenidos sean los mismos. No hay debate si cómo cambiar esos contenidos o cómo reorganizarlo o cómo podría reorganizar el centro. O sea, que yo creo que la frase es muy representativa, que a veces las políticas educativas son un discurso, o sea, un instrumento político, pero que no buscan tanto la innovación como hacer ese discurso. No son capaces de llegar más allá. Y también una de las cuestiones que aparecen numerosas en estos estudios es la ausencia de debate y participación de los centros y los docentes en la definición de estas políticas. No es que tuviera que ser lineal, pero ¿por qué no están presentes? No hay un mayor diálogo. También ha salido ya la falta de información, es decir, cómo se desarrollan, o sea, se pone en marcha un plan de vamos a fomentar y va a haber proyectos de innovación en los centros, pero luego eso no se documenta. ¿Cómo se llevan a cabo esas prácticas en los centros? ¿Qué dificultades se encuentran? ¿Qué, al contrario, qué beneficios? ¿Qué aportaciones ha tenido? Tampoco hay muchos informes en estos cambios de políticas, en este caso de TIC-ATAC, pero vamos, desde la política de los proyectos Mercurio, Minerva, Atenea,
¿Cuáles han sido los efectos, los resultados reales o directos e indirectos que ha podido tener el sistema educativo? Porque a lo mejor lo que se quería era mejorar el aprendizaje y resulta que del aprendizaje todas las investigaciones se encuentran con que realmente no hay mejoras en el aprendizaje con una relación directa entre la inversión y el aprendizaje. Pero a lo mejor ha habido otras mejoras, a lo mejor ha habido unos efectos colaterales como es la creación de una mayor disposición para usar las tecnologías o a lo mejor se han creado unos contextos donde se podrían ser buenos caldos de cultivo para que se innovara, pero no se hacen, o sea, cambiamos de una política a otra, pero sin relación de continuidad, o sea, no sabemos por qué se cambia más allá de que es necesario políticamente a lo mejor, pero no como consecuencia de hasta ahora estábamos haciendo. Bueno, indirectamente en el artículo, cuando se menciona de pasar de tecnologías de la información y comunicación a lo del aprendizaje, evidentemente sí que hay una evolución. Pero ¿cómo justificar eso? O sea, que eso haya un punto de evaluación, seguimiento y justifique un cambio de política, no una introducción de otra política porque sin razón. O sea, normalmente se cambia de política sin que haya, sin que se conozcan los resultados o la eficacia de esas políticas. ¿Cómo ha sido de eficaz invertir N millones, que generalmente no sabemos cuál es la suma de millones en todas estas inversiones, cuáles han sido las consecuencias de esa inversión? Porque si eran, porque a lo mejor, bueno, primero se han hecho, y si no eran las más deseables, para no repetir el mismo error. Y al contrario, ¿qué podemos aprender de esta política, que es lo que ha tenido para seguir apoyándolo y mejorar? Y hay muy poca investigación cualitativa. Cuando ves los informes, estamos número de ordenadores, número de ordenadores por alumno, número de profesores que dicen que usan los ordenadores, que lo usan para el procesador de texto, que lo usa para… Ya, pero este tipo de artículos, este tipo de trabajos, lo que hacen es dar el discurso e informar de forma cualitativa de cuál ha sido la repercusión de una no necesariamente tienen que ser solo las políticas, sino que cuando los centros invierten un gran esfuerzo en hacer una innovación, bueno, ¿cuáles son las repercusiones positivas y las dificultades de hacer esta? Y luego yo creo que económicamente existe un gran desnivel o una gran discrepancia entre lo que se ha invertido en tecnología y lo que se invierte en otras cosas dentro de la educación. Y a mí eso es una cosa que yo no tengo los números, pero ¿cuánto se invierte en formar al profesorado? En reforzar los centros con más profesores que puedan dar pie a que haya más experiencias de innovación. Seguramente, si supiéramos esos números, podríamos tener muchos más profesores en las aulas que con una tecnología a lo mejor menos puntera podrían explotarla pedagógicamente o didácticamente de manera más… porque los profesores tendrían más tiempo para hacer lo pedagógico y no lo tecnológico. O sea, que yo creo que ahí… A mí me faltan datos, como en el florido pensil. ¿No os acordáis que la frase era «me faltan datos»? Pues a mí me faltan datos para poder decir, y de verdad tanta… Porque la tecnología es mucho más cara que los profesores. Una línea ADSL, infraestructuras para todos los centros, es mucho más caro. Bueno, luego el debate, venga. Sí, voy rápido, muy rápido. Son tres ideas más, lo único que cada idea que está en el texto ha salido en la investigación. Luego, la facilidad en los discursos políticos, lo tenemos todos, porque yo misma… Como profesora me doy cuenta de cómo a veces creemos que se nos olvida la complejidad de los procesos educativos, porque trabajamos con personas, las personas tienen su complejidad, porque los centros son sistemas complejos, donde las personas tienen sus creencias, sus teorías, tienen su formación, sus prácticas, los centros tienen sus recursos económicos, técnicos, la cultura del centro, la función de los líderes, la organización. Entonces, cuando se dice que hay que cambiar las cosas, hay como demasiada facilidad, o sea, como demasiada simplicidad en el discurso sin asumir que es que nunca va a cambiar algo automáticamente ni sencillamente. O sea, el proceso que hay detrás de un proceso de innovación y de cambio es
debido a un compromiso de los equipos, a un carácter de los, del equipo directivo, a la suma de unos recursos, a la, venga, perdón, más. Luego, las tecnologías realmente catalizadores del cambio, pero solamente en algunos casos. Hay, sobre todo hay experiencias aisladas que no suelen perdurar en el tiempo y que, lamentablemente, pese a ser magníficas, no suelen tener una repercusión más allá de esas experiencias. El efecto contagio o generalización no lo tenemos logrado. Bueno, voy a saltar esto. Y luego, a mí me parece que este elemento es muy importante. Hay estudios que también hablan de la fatiga innovadora. No se le puede estar pidiendo permanentemente a los docentes y a los centros y ahora innove con esto, y ahora vamos a innovar con aquello. Y el profesor acaba diciendo, Dios mío, que esto también se pase. Entonces, hay una masa, o sea, hay un grupo de docentes que participan, pero esto es como en las elecciones, ahora que las tenéis aquí cerca. A los que hay que conseguir motivar es a los que no están motivados, que son estos que van viendo que les caen las cosas encima, pero no les da tiempo a lo mejor a participar o a asumir o a implicarse, etc. Y yo creo que la fatiga innovadora es un buen concepto a mantener y a estudiar, porque yo creo que hacer esta innovación exige tiempo, exige mucho esfuerzo y una sobrecarga de trabajo. Entonces, a los docentes les vamos poniendo más cargas, más tareas, les pedimos que las asuman, lo hacen de buen grado, pero a cambio, normalmente, todos los estudios coinciden en que falta reconocimiento y apoyo para llevarlo a cabo. Todos. Es también una… Bueno, que habría que… Generalmente, la mayor parte de los informes también, incluido este que se hizo aquí en España, pues coinciden en que la utilización, sobre todo, es para… me parece que se habla de un 30% de utilización de las tecnologías, dicho por los propios docentes, no de manera cotidiana y generalmente para reforzar metodologías tradicionales. Bueno, pues ya. Sigo, luego sí. Seguimos, que aquí hay mucho de lo que hablar. Mucho. De evidencias has dicho, jo no quisiera añadir, no voldria afegir gaire cosa més. Potser relacionar-ho amb una idea que abans s'ha comentat, el tema de l'avaluació, el tema de la innovació, que és un tema sempre una mica delicat, i que tu has comentat d'alguna manera quan deies això de no té impacte sobre els resultats. El continuem buscant, l'impacte sobre els resultats, perquè, en definitiva, el que no som gens bons quan intentem identificar el que explica els resultats, és que no som gens bons en trobar indicadors de què és, un bon professor, què és un bon procés aula d'ensenyament i aprenentatge. És a dir, no és del tot, és a dir, no m'atreviria a dir que és culpa de la tecnologia el que no té efecte sobre els resultats, és que nosaltres som molt dolents mesurant els processos d'innovació a l'aula. Quan nosaltres fem aquests dissenys per intentar trobar proves sòlides de millores en els resultats, trobar un disseny de recerca que et permeti amb un indicador confiable d'aquesta innovació amb una mostra suficient com per extreure què, és extremadament complicat. Ara, per exemple, nosaltres estem treballant en el PISA 2009, a més de les competències bàsiques aplicades al teu dia a dia, que són el que s'avalua en lectura, ciència i matemàtiques, sempre s'havia tingut un qüestionari de tecnologia, d'ús de les tecnologies per part de l'alumnat, i intentàvem relacionar l'ús de la tecnologia per part de l'alumnat amb els resultats, a veure si trobàvem alguna cosa. Aquest any, en aquesta edició, què tenim? Un qüestionari molt millor sobre l'ús de tecnologia, en quines assignatures, quines tasques fas dins de l'aula amb aquesta tecnologia, quines tasques fas fora, amb quina intensitat fora de l'aula, totes aquestes mesures tan de detall. I després, diem, bueno, aquest any, després d'una prova a l'edició del 2006, s'avalua també lectura en entorns digitals. No únicament la lectura en text escrit, sinó hi ha una lectura en un entorn digital, l'utilització dels diferents textos, diferents tipus de text i diferents exercicis,
i també, no solament offline, sinó s'avalua les habilitats de la navegació, a la resolució de problemes de manera imaginativa, via la connectivitat, trobar diferents solucions. Jo us avanço que igualment, encara que relacionem aquestes variables d'ús de la tecnologia amb unes competències que s'intenten focalitzar tant, serà molt complicat trobar evidències. Però és que el mateix disseny de la recerca ens dificulta molt. Perquè trobar una bona mesura que serveixi per tots els països, per diferents contextos escolars, de què és un bon ús de la tecnologia a l'aula, és extremadament complex. Ens serà molt més fàcil, ja ho penso, trobar una mala influència de certs usos intensius de la tecnologia fora de l'escola amb els resultats, que és el que s'està trobant molta recerca. Llavors, a vegades també ens ha de fer pensar que aquesta evidència tampoc és menyspreable, és a dir, en un entorn digital, en el lleure de l'aprenent, una escola analògica pot ajudar l'alumne a fer un bon ús de la tecnologia fora de l'escola? No? També és un repte per part de l'escola. Jo, aprofitant que tenim alguna persona del món de l'acadèmia com d'un organisme internacional, a mi em sembla que hi ha un dels aspectes que contribueixen molt, que són shapers, per definició de polítiques, que són l'establiment d'indicadors. El que estableix, el que fixa un indicador, està marcant, està incidint en la definició de polítiques. Per exemple, que triar un fixar, i ara agafaré el més visible, fins ara encara estem utilitzant l'indicador de ràtio, ara comencem a abandonar-lo perquè ja hem arribat, diguéssim, a la saturació de la ràtio, de l'1:1. Però durant, o sigui, fins ara, el que servia d'element de benchmarking i cap on es volien, escolta'm tu, que a Canadà o a Suècia tenen un ordinador per cada 4 alumnes. Ens hem d'alinear, els països, diguéssim, del més al sud, miraven aquests indicadors i, ostres tu, com els suecs, no? Ara es dona la circumstància, permeteu-me el parèntesi, es dona la circumstància de que els països que a nivell global tenen ràtios a nivell de tot el país, curiosament són Portugal, Espanya i Grècia, no? No sé si hi ha algun més intermedi, però a nivell de país, a nivell de país, els països, diguéssim, del sud d'Europa són els que han, diguéssim, establert polítiques, definit polítiques i fixeu-vos que el mateix ús de l'expressió 1:1 és una expressió de ràtio, d'indicador. Llavors, ens heu d'ajudar a definir, heu de definir altres ràtios, o sigui, heu de definir altres indicadors, i per mi passa per indicadors qualitatius, o per indicadors híbrids que sobretot permetin identificar pràctiques, usos. Però quan parlem d'ús de tecnologia, a què ens estem referint? Ens estem referint, o sigui, ús de tecnologia, tant posem en el mateix sac quan utilitzem aquesta expressió, passar PowerPoints per explicar geografia, o utilitzar projectes telecol·laboratius. Estem utilitzant tecnologia en tots els dos escenaris, però és que no té res a veure el tipus de construcció de coneixement que hi ha associada. O trobem indicadors que permetin matisar això, i els fem evidents, o serà molt difícil definir polítiques que permetin alinear-se o identificar o avançar. Aquesta és una contribució que podem fer a la definició de polítiques, ampliant, eixamplant el ventall d'indicadors. I això em permet, i ara posaré una anècdota fora del sector, una de les aficions que tinc, de fet jo soc professor de primària, de formació inicial, soc mestre en ciències socials, i una de les coses que em queda d'aquesta etapa de formació inicial és que em dedico a col·leccionar llibres de text de geografia. Per tant, aprofito per dir que si algú ha de llançar llibres de text de geografia, doncs que se'n recordi de mi, perquè en recullo, diguem-ne, des de l'any 1830-40. Una cosa curiosa que un constata és l'aparició dels indicadors, apareixen els indicadors en els llibres de text de geografia, apareixen fins als anys 60-70, només hi ha dos indicadors per descriure els països, a la geografia descriptiva que es feia, de fet encara fem fins ara,
que es feia. Es feia només, indicadors era nombre d'habitants i extensió del país. Però això a la geografia de batxillerat fins als anys 70, el PIB no apareix fins als anys 90 com a indicador. És una cosa interessant d'analitzar, diguéssim, l'aparició d'indicadors ajuda a definir polítiques. I ja no dic l'índex de desenvolupament humà que ha definit les Nacions Unides fa cosa de 8 o 10 anys. És molt important definir indicadors i aquí tenim un paper important des d'institucions internacionals, també des de la universitat. Trobar, identificar, consolidar, compartir indicadors, perquè això facilita molt la definició i l'orientació de polítiques. S'ha de fer un esforç per trobar aquests indicadors qualitatius. I penso que si hi hagués més diàleg amb el que està passant a les aules, aquests indicadors emergerien, no? Per exemple, no sé, jo crec que si ens trobéssim, féssim allò al voltant d'una taula uns quants mestres, ens posaríem d'acord. Sí, és curiós el feeling que hi ha de què és un bon mestre, o el feeling que hi ha, o l'acord que hi ha en què és una bona escola. No? Jo penso que ara ens estem movent molt amb un seguit de coses que estan consensuades. Tema intel·ligències múltiples. Penso que els mestres que són inquiets, que estan llegint, que estan treballant, estan entrant en el tema intel·ligències múltiples, com el de les competències bàsiques. És a dir, penso que aquí hi ha una balcanització dels actors, no només dels mestres, sinó que hi ha una balcanització també del sector. Llavors, deixeu-me dir una altra cosa, i és que és molt difícil treballar en un context en què, bueno, ho dic amb una frase d'un amic meu, que és el Fernando García Páez, que diu, tenim una escola del siglo XIX, diu, uns padres i uns professors del siglo XX i uns alumnes del XXI. Sí, això ho diu, ho defineix tot. I passa, per exemple, que una de les coses que tenim molt en contra és que va un periodista de TV3, doncs dona veu a un senyor que es diu Antonio Moreno, que ha escrit una cosa tan infumable com el pamflet antipedagògico. I amb aquesta persona se li dona bombo i platillo. Per què? És a dir, hi ha d'haver indicadors, però també hi ha d'haver un diàleg social, hi ha d'haver una línia, un nord, on no només el sector, diguéssim, proper als ensenyants, sinó tot el món social, no sé si ha de ser un pacte o què que hi ha de ser, però hem de saber cap on anem. I això, permeteu-me dir que, bueno, aquest estiu vaig tenir el privilegi d'anar al Canadà i escoltar el Milton Chen, que el Milton Chen és el CEO, abans en dèiem el jefe, no? El CEO de la fundació aquesta del George Lucas, d'Utopia, no sé si us ha dit a parlar, que per mi és boníssima. I aleshores ell parla molt de, bueno, deia una cosa molt maca, comença un llibre que ha escrit ara, que diu, imagineu un país on, al costat, o sigui, on l'educació sigui igualment important que la seguretat nacional, que això els americans estan molt preocupats, i l'economia, no? O sigui, imagineu, aquí no hi hem arribat. Però sí que us he de dir que els yanquis, que són molt pràctics, tenen un debat com ara nosaltres, el de les competències bàsiques. L'únic que nosaltres és un debat endogen. Parlem de competències bàsiques aquí que allà. Llavors, clar, venen els llibres de text digitals i ens ho arrasen tot i tornem enrere, no? Però ells parlen del 21st Century Skills, no? I això és un debat no només dintre del món educatiu. Jo sóc molt mindundi, perquè la meva feina és fer classe a les trinxeres, però de tant en tant llegeixo coses, no? Però tenen un debat molt intens al voltant del que són. Jo crec que serien com les competències bàsiques, però compte, quina és la diferència? És molt important. O sigui, els yanquis estan espantats perquè els xinesos els tenen allà picant a la porta que se'ls menjaran. Llavors, el debat de la 21st Century Skills és un debat que surt de fora de l'entorn educatiu. És a dir, és un debat social que està als mitjans de comunicació, que està als sectors econòmics, és a dir, hi ha una preocupació. Una altra cosa és, si voleu, parlem del sistema educatiu dels Estats Units, que probablement el coneixeu molt millor vosaltres que no pas jo. Però penso que és significatiu. És a dir, aquest debat, quan jo sento el senyor Cuní, o quan munta debats el senyor Cuní, ja parlem amb noms i cognoms, doncs que munta un debat educatiu on, bueno, on hi ha des de la senyora de la neteja, amb tots els respectes, bueno, no, doncs imagina, un debat totalment estèril, que no porta el lloc, no? Aleshores, clar, aquí s'ho agafen més seriosament i probablement aquí tirarà més endavant. Per què? Perquè tenen clar que l'escola s'ha de millorar. Per què? Perquè, a veure, jo penso que tots els que estem aquí ho tenim clar, però això ho hem de defensar fora de les parets aquestes i fora de les parets de les universitats hem d'anar i defensar. Per què?
Perquè la societat del coneixement no comença a les universitats. La societat del coneixement, i això no ho tenen clar els polítics, comença quan un nano neix. I comença a l'educació infantil, i s'ha de treballar l'educació infantil. Per què no fica? Abans hi va haver un període que deia no, és coordinadors a les aules d'educació infantil, no cal. Quan siguin més grans, què coi quan siguin més grans? A veure, educació infantil, escola primària i escola secundària. Val? I això, no, fins que no ens ho agafem seriosament, no avançarem. Per tant, això m'ha agradat molt el que has dit d'això de la fatiga innovadora. A veure, jo ara amb això de l'U+1, les persones, el gran gruix de gent que tenia il·lusió per fer el canvi tal, ara la nostra feina és tornar-los a reevangelitzar, no? en els misteris de la fe. Val? Què vol dir això? Doncs dir-los que, bueno, que no passa res, que això millorarà, que la connectivitat portem des del setembre, doncs no funciona, no podem treballar. A veure, la gent que estem molt ficats tenim plan A, plan B i plan C. Però aquesta gent que ha abandonat el llibre de text digital, que per cert, el llibre de text ni els uns ni els altres no surt, ni bueno, tot el tema dels terratrèmols que hi ha hagut, ni els tsunamis, ni res, bueno, tota aquesta gent que ha fet l'aposta està frustrada. Aleshores, això de la fatiga innovadora, els equips directius són els que han acabat més cascats. I això ho sortia, que no se n'ha parlat, a l'informe del Consell d'Avaluació. I això és molt fort, que el Consell d'Avaluació de la mateixa Generalitat de Catalunya digui que això s'ha fet mal fet. Quan totes les persones que estem molt implicats, i estic parlant de Jordi Adell, que està a la universitat però també ja fa molta trinxera, el Jordi Adell i tots els mindundis que estem a les trinxeres havien dit això ho esteu fent molt malament, no ens han fet ni punyetero cas i així estan anant les coses. És a dir, que hi ha hagut una regressió, no?, en els ànims i un augment de la desafecció que hi ha les trinxeres cap al Departament d'Educació. Per tant, a mi em fa por ara de que qualsevol mesura que hi hagi, doncs la gent s'ho agafa, bueno, doncs, de manera molt reàcia. No? I per això, repeteixo, m'agrada molt el tema de la fatiga innovadora. No? Jo estic segur, i amb això acabo, que si féssim un estudi de les bones pràctiques que s'han fet, quedaríem al·lucinats. I abans en parlàvem amb el Quim, que està allà. Des de la radiotelemàtica del Boada, que fa la tira de temps, les geoquests del Jordi, és a dir, projectes telemàtics que, a veure, jo tinc el privilegi de sortir fora i veure què s'està fent, i us asseguro que la gent que ve a mi explicar coses no tenen res a envejar el que fan altres països, i això ho dic amb tot l'orgull. És a dir, s'està treballant molt bé per una herència pedagògica que tenim aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat, vale, pel que sigui. Però no tenim res a envejar. Quin és el problema? Quan volem passar això al resta de companys. I no hi ha centres innovadors, però clar, a veure, com puc innovar jo en una aula que tinc 30 nanos a classe? Que a més té una pissarra digital super mega fashion, però que no funciona la connexió a internet. És a dir, a veure, expliqueu-me com puc innovar jo en aquestes condicions. És que és impossible. Val? Aleshores, anem a millorar la zona de desenvolupament proper, però prèviament hi ha d'haver un consens d'on és el nord. No? I aleshores, torno a dir i acabo, no? O sigui, anem a establir indicadors de qualitat i veurem que les escoles s'està treballant bé. I el gran repte és com fer això, portar-ho a la resta de companys. Bé, jo crec que hauríem d'anar acabant. Hi havia una última pregunta, però que l'heu anat incorporant a totes les vostres intervencions, que era una mica com aquests elements estan afectant a la vostra, d'alguna manera, a les vostres feines, que això crec que ha anat sortint. Doncs, si voleu, us deixo un torn últim de paraules d'un minutet cada un per tancar la taula rodona i per passar la veu a la resta de persones. Voleu afegir alguna cosa més? Al trabajar en la universidad, pues tenemos mucho contacto con las nuevas generaciones de profesores que van a salir. Y realmente yo soy consciente de que tenemos una asignatura que dura 4 meses, o sea, un cuatrimestre, con lo cual las posibilidades de incidir desde la asignatura o desde lo que son las nuevas tecnologías es muy pequeñito. Pero lo que creo que tanto en la formación de los maestros en nuevas tecnologías como maestros es que yo creo que el concepto de innovación no yo trataría de trabajar más y la sugerencia sería que la innovación es parte de lo cotidiano.
pero no la innovación como hacer una cosa especial, sino el compromiso de reflexión y mejora. Y entonces que eso lo tenemos que llevar todos los docentes, o sea, que la evaluación no es una tarea que nos imponen desde fuera, sino parte de un proceso, y que esa evaluación no lleva a decir, vale, pues este año he terminado con un 7, sino que la evaluación lo que nos va dando son las claves para mejorar, y que eso tendría que ir más en la cultura de los maestros que formamos. Quizá solo diría eso, porque ya muchas cosas están dichas y se van. Muchas gracias. Sí, jo voldria acabar una miqueta per, diguem-ne, donant un sentit una miqueta més optimista en les intervencions últimes. Doncs, jo crec que estem en un procés de canvi molt accelerat, ja ho hem dit abans, ho assenyala més d'un de vosaltres. En el procés que estem ara, també s'ha dit que les inversions en tecnologia són molt importants, són les més importants que s'han fet almenys al nostre estat mai. Jo no sé si no volia dir també que no són més cares que el personal. El professorat és sens dubte la partida més important de qualsevol, diguem, departament, conselleria, ministeri d'educació, sens dubte, però a nivells de dos ordres de magnitud per sobre de les inversions en tecnologia. I el que sí que també vull dir és que també les dificultats que hi són, les assenyalades molt bé el Ramon, vull dir, no les vull negar, però sí que vull assenyalar un fet de canvi que em sembla que no l'hem de menys tenir. I és que per primer cop, diguem-ne, la tecnologia ha passat de ser un element, diguem-ne, a l'aula, la tecnologia a l'aula. Ha sigut un element amb el que bàsicament el prescriptor, el que tenia el control des de l'època dels retroprojectors, des de l'època d'aquell instrument, després amb els canons, etc., que bàsicament el que tenia el comandament era el professor. Ara hem convertit la tecnologia en material escolar de l'alumne. Aquest petit canvi de convertir la tecnologia, de democratitzar la tecnologia fins al punt de ser, diguéssim, el bolígraf, el llapis, l'estoig digital de l'alumne, jo em sembla que, malgrat totes les dificultats de connectivitat, d'uns materials encara, diguem-ne, insuficients, etcètera, l'hem de veure amb el recorregut que això pot tenir, amb el recorregut que això té per davant, que jo crec que és molt, I, per tant, doncs em sembla que en aquest sentit jo sóc optimista amb el potencial que això posa amb les mans dels nostres alumnes i també amb les nostres mans com a docents. I, per tant, ho veig en clau d'una gran oportunitat amb totes les dificultats que ja s'han apuntat. Primer de tot, aprofito un comentari que feies i que em sembla molt destacable. Assumir aquest repte que identificaves clarament amb aquestes competències del segle XXI, aquest discurs que ve molt de l'economia del coneixement, no? Algú que està, com deies tu, a la trinxera i diu, escolteu, és que ens venen de fora i ens estan reclamant una cosa. I aquesta responsabilitat d'algú que està a la trinxera diu, ara ens demanen formar la gent a les competències del segle XXI perquè la futura de la nostra economia... Doncs mira, és un element que jo no havia volgut treure perquè dic, mira, això és massa de l'OCDE, economistes de l'educació. Escolteu, si hi ha una cosa que salva aquest tema en l'agenda de l'OCDE és aquest. És el compromís que el món laboral dels propers anys, dels països desenvolupats, estarà fonamentat en una mà d'obra desqualificada per una part, molt castigada al mercat laboral, amb tasques manuals perquè continuarà existint perquè no desapareixerà. Eliminarem les capes mitjanes perquè els processos d'automatització eliminaran aquelles professions del que feien servir les màquines i després tindrem els professionals del coneixement. I els professionals de coneixement s'han de formar ara. I s'han de formar no únicament a l'escola, sinó a la formació al llarg de la vida. I hem de ser capaços d'identificar aquestes competències que volem treballar sobre elles. I el que ens sembla més important és que des dels centres s'entomi aquesta responsabilitat, perquè a la fi és el que ens permetrà salvar els recursos per a educació. Perquè ara que estan havent-hi totes les retallades, per salvar els recursos per a educació necessitem explicar això, dir que és que la nostra tasca pot ser molt important pel desenvolupament econòmic del país del futur, per les condicions de vida de la gent. No? Aquest element, un altre element també d'optimisme, el dels costos, diguem-ne, ja l'hem tractat i no hi entro, és l'ús de la pròpia tecnologia en l'avaluació del sistema educatiu. Deies tu el tema del benchmarking dels indicadors. Quan aconseguim identificar aquestes competències, dir quins són aquests objectius claus per als que treballem i avaluar-los,
serà un element fonamental a l'hora de, li diuen steering, de la, tirar endavant aquesta governança del sistema educatiu. Per què? Perquè els centres veuran que s'estan avaluant una sèrie de competències per les que han de canviar, per les que han de treballar per poder dotar el seu alumnat, perquè el seu alumnat desenvolupi aquestes competències. I a la vegada, aquestes tecnologies tenen un potencial enorme a l'hora de registrar les bones pràctiques a l'aula. No solament l'aprenentatge individualitzat de l'alumne que queda registrat, sinó aquella innovació pedagògica que queda registrada, que podem estudiar, que podem compartir. No? És a dir, aquest element de la tecnologia en la gestió del sistema educatiu té un gran potencial i això no ho podem deixar de banda tampoc. Jo molt breu, perquè ja he parlat massa. No, dic que, a veure, jo parlaré, no sé si representant el meu col·lectiu, però una mica com ve aquí les coses. Sí, a mi m'agradaria treballar i que els meus companys treballessin a les aules sense la pressió que estem tenint. I quan parlo de pressió, parlo dels canvis constants que estem patint. Parlo de les retallades que estem tenint, que ja sé que ara tots ens hem d'apartar el cinturó, però penso que l'educació l'hem de valoritzar entre tots, no? I l'hem de valoritzar perquè no ho està. No ho està, i així és com abans he posat l'exemple dels Estats Units, que no és el meu model educatiu preferit, però sí que el fet aquest de trobar un nord tots junts i que els mestres puguem crear, puguem compartir, puguem avançar, penso que això és molt important. Com penso que se'ns ha de respectar, i parlo ja directament amb el tema de l'Operu, se'ns ha de respectar el nostre dret de crear el nostre material i se'ns ha d'ajudar a crear el nostre material, que és molt més bo que no pas el que ens poden oferir, més bo i més fresc, perquè passen coses al món cada dia que les podem treballar a l'aula. Bé, dir això i dir que necessitem també una segona cosa, que és una zona de desenvolupament proper, desembrossada. I dic això perquè, bueno, doncs una vegada una persona molt vinculada al projecte Operum parlava, no, és que això de la zona de desenvolupament proper, doncs, bueno, com dient, és posar ordinadors a les aules, no és posar ordinadors a les aules. La zona de desenvolupament proper és facilitar-nos les coses, deixar-nos treballar en tranquil·litat i també una altra cosa molt important, restablir el diàleg amb la universitat. Penso que nosaltres us necessitem a vosaltres i que hi ha moments dels que no hi ha aquest encontre. No? I, per exemple, permeteu una crítica de bon rotllo, no? Però la bibliografia que heu utilitzat per fer aquest estudi, a mi m'agradaria haver trobat, jo què sé, el llibre que va escriure el Jordi sobre la competència digital, que és boníssim i és una referència. M'agradaria haver llegit alguna cosa de Carme Barba, m'agradaria haver llegit, no sé, coses de la gent que està baix, perquè hi ha gent realment que és molt creativa, que està treballant molt bé i que, repeteixo, no és cap crítica, és que nosaltres necessitem la universitat i la necessitem pel que jo dic, no? per fer una pinya tots junts i ser més... Parlo d'activisme 2.0, hem de ser activistes, val? És a dir, quan el senyor Cuny, i perdoneu, que no li tinc mania, doncs surt i diu les bestieses que diu i convida el senyor Antonio Moreno i li dona una hora d'audiència, a més, amb la Pilar Rahola, val? Doncs aleshores això és una bomba. I és una bomba que ens està fent molt mal. Per què? Perquè la gent compara, i ho sabeu perfectament, millor que jo, compara l'educació d'ara amb la que ells han rebut quan el context no té res a veure. I això... es diu, i ningú diu res, és a dir, nosaltres no ens fa cas ningú mai, no? Però, i tampoc tenim l'oportunitat també de dir el que pensem tant com vosaltres, no? Però vosaltres teniu l'oportunitat de dir coses, de treure informes com el que heu tret, però sigueu més guerreros, vull dir, no sigueu, ja ho sé que el rigor científic i tal, però hosti, posicioneu-se i foteu canya, no, perquè sabeu què passa, és que si no, les coses ja estan bé i no es belluga res, no? Si el que demano per acabar és això, no? Activisme 2.0, és a dir, mullem-nos una mica i apretar també els moviments de renovació pedagògica, perquè no sé, vull dir, últimament no piulen ni diuen res, vull dir que diuen o podrien dir molt més del que diuen, no? A mi em preocupa això. Bé, moltes gràcies a tots. Si us sembla, ara passem la paraula als assistents i jo demanaria, agafant la paraula del Ramon, un cert activisme
dels que esteu aquí, perquè penso que des d'aquí han sortit prous elements com per poder reflexionar, per poder fer preguntes o inclús per poder expressar el que us ha impactat. Em dic Esther, estic a la trinxera. Aquest any, per primera vegada, faig informàtica, cicle superior, i a la trinxera he tingut ja un primer problema, un gran problema, que no se n'ha parlat. I aquest problema és aquest buit legal que hi ha quan, per exemple, jo com a mestra proposo crear un blog personal, proposo que ells facin treballs utilitzant, per exemple, el Google Docs. Problema per què? Perquè necessiten amb seguretat. Aleshores, aquí doncs, hi ha un equip directiu doncs, que té angoixa, és a dir, no sap fins a quin punt pot controlar o no controlar. És complicat, és complicat. No se n'ha parlat, no se n'ha parlat, és una cosa que no se'n parla. M'he esperat al final per veure si s'apuntava i crec que fins i tot podria justificar el per què moltes escoles acaben no sortint del que serien els portals educatius i no sortint del que seria bàsicament el treball amb el programari bàsic. No, és a dir, poder és un obstacle. És un gran tema i, no de, i de gens fàcil. No sé. Sí. No, jo no, el que respostes no en tinc masses. O sigui, tu estàs en una escola de primària, entenc. Primària. A veure, l'Agència Espanyola de Protecció de Dades, basant-se, o sigui, amb tota la llei orgànica de protecció de dades, va treure, ara no recordo si fos un any o poc més, una sèrie d'instruccions, arrel de tot el tema de les xarxes socials, de tot aquest tema ara fortament emergent, però clar, que també es deriven amb altres aplicacions de la Web 2.0, no? I les instruccions són que les empreses que ofereixen serveis de missatgeria o de xarxes socials demanin que siguin, per donar-se d'alta, un usuari que declari que té més de 14 anys. Val? Aquest és un... Després ja sabem que, clar, com que no sap qui hi ha darrere ningú d'una pantalla, doncs és difícil de seguir. Però certament, una cosa és l'ús que tu fas a casa particularment i l'altra cosa és l'ús que fas acadèmicament a l'escola. I en aquest context, doncs, les recomanacions que des del departament diem és dir, escolta'm, atenem-nos amb aquestes instruccions, perquè si hi ha mal dades, acabem rebent els centres. Però al costat podem trobar solucions, diguem-ne, complementàries. Per exemple, pot haver-hi blocs d'alumnes, blocs personal d'alumnes, o poden haver-hi blocs d'aula on el qui controla el bloc i dona l'accés és el docent, és el professor o professora, que diu, escolta, tenim el bloc de l'aula dels de cinquè. I aquest bloc de l'aula tenim una contrasenya compartida. I tots escrivim amb aquella contrasenya. I com que és el docent el que té el control d'aquest bloc, doncs si hi ha alguna diguéssim, en fi, mal ús, doncs pot intervenir, pot intervenir. Per tant, solucions, diguéssim, alternatives respectant aquestes instruccions que em sembla que com a professionals hem d'entrada cobrir-nos perquè si hi ha després maldades hem de ser conscients que acabarem rebent nosaltres la ingenuïtat de donar certes mànigues amples en determinants usos promoguts des de l'escola. Per tant, solucions n'hi ha. O sigui, jo diria que respectant i s'estan a l'empara d'aquestes reglamentacions, que em sembla important, per altra banda, que no són gratuïtes, això també jo crec que podem estar d'acord amb que no són gratuïtes el fet de fixar unes determinades rangs d'edat. Per els molts casos que ja hem donat i tenim testimonis, bueno, hi ha alternatives. Passen per aquí, també passen per altres projectes, com és el cas que sí, pot explicar-vos el Ramon del projecte Espurna, Quitxalla, etc. És a dir, per tant, diguem-ne, això no ens ha de ser, diguem-ne, no cal, diguem-ne, que cada nano tingui un bloc, hi ha alternatives, perquè també puguin fer contribucions a un bloc. Sí, jo volia afegir amb la línia, perdona un moment. La línia que diu el Jordi, fem això, és a dir, des del portal Espurna, per exemple, les intervencions que fem a Twitter passen, recomanem, nosaltres recomanem, clar, el que faci cada professor és
la seva última decisió, però tenim comptes d'aula i aleshores es tuiteja, diguéssim, des d'aquest compte. Amb el tema dels blogs passa el mateix. Volia afegir que nosaltres el que fem al nostre institut és treballar molt això amb els nanos a l'hora de tutoria. Per exemple, si després si vols et donaré la meva adreça i t'enviaré un vídeo que els hi passem als nanos del tema de la privacitat de les imatges. És a dir, es veu, és un anunci molt bonic, molt gràfic, que es veu una noia que en un institut que agafa i penja la seva foto física al tauler, a la cartellera, i van passant els nanos l'endemà i la van agafant i es veu una següent imatge amb tots els nanos comentant la foto d'aquesta nena. Val? Llavors, la noia veu el tauler, arrenca la foto i n'hi apareix una altra. Arrenca i va arrencant i després surt la llegenda, doncs, bueno, abans de publicar res a la xarxa, pensa. I es acaba l'espot passant el senyor de la neteja, arrossegant el carro de neteja i arrencant la foto, no? Com dient, perds el control. I penso que això s'ha de treballar molt a les tutories i s'ha de treballar perquè amb l'excusa que no és que els nens, com que dominen la tecnologia, a vegades fem la tàctica de l'estrus, no? Amaguem el cap a sota l'ala i això ho hem d'enfrontar. I ho hem d'enfrontar, o sigui, un lloc on afrontar-ho és l'hora de tutoria, eh? Perquè l'ús que fan del, bueno, la noció d'intimitat la tenen... Però això forma part de la competència digital, eh? És a dir, sí, alerta, sí, que treballar això és treballar, sí, sí, la competència digital. I no cal tocar cap ordinador per fer-ho, eh? Gràcies. Algun altre? Que tirava una miqueta en falta que no, en cap moment no parlem, no, dels estudiants, dels joves, no? I no sé, en relació a tot el que estem parlant, no? Arribem a un punt que parlem de lo que passa a l'aula, de la pràctica, i en cap moment hem parlat d'aquestes persones que en definitiva són les protagonistes d'aquest paper. I, bueno, i també en relació a això, no? Com que es dona molt pressuposat el discurs de la innovació, sembla que és un discurs que aúna, i a mi em sembla que, bueno, que ahí també cada uno tiene su posición, no? En lo que entiende por innovación. Creo que, bueno, que hay un campo también de debate muy interesante, ¿no? Como que damos por hecho que todos entendemos los fines o el sentido de la educación de una misma manera compartida, ¿no? Y yo creo que esto, lejos de, bueno, que esto es una cuestión muy, se puede cuestionar, ¿no? De muchos puntos de vista. Pero vaya, bueno, no era una pregunta explícita, era un poco simplemente que echaba a faltar esta dimensión, ¿no? Esta parte que también yo lo he entendido como un reflejo de cuando se junta lo político, lo académico, y lo que pasa en las escuelas, lo político y lo académico tienden a comerse a lo que pasa en las escuelas. Y creo que, bueno, se han sacado muchos temas en la mesa, pero el debate se lleva como, o por lo menos es la manera como yo lo he entendido, ¿no? Se lleva siempre hacia esas cuestiones más de sistema educativo, de lo político y de cómo la academia, digamos, refuerza ese discurso, ¿no? Y, bueno, también por la composición de la mesa, imagino que tiene que ver también, ¿no? De qué manera las realidades concretas del aula... pues tienden a diluirse en un montón de lenguajes que tienden a ser muy abstractos, muy generalizadores, empiezan a salir pues esto, ¿no? Yo soy gestor de lo público, yo soy gestor del aula, ¿no? Y nos enredamos en este tipo de lenguajes y al final, pues bueno, por ahí como que yo personalmente echaba un poquito a faltar, pues eso, ¿no? De los chavales, ¿qué pasa con ellos, ¿no? En todo este entramado. No, jo de gestor de l'aula no, jo penso que el debat és el que és de polítiques i d'això, si bueno, podem parlar d'alumnes, bueno, doncs parlem-ne, però exactament la pregunta, o sigui, m'agradaria que fessis una pregunta concreta, val? És a dir, que parlem d'alumnes, bueno, que evidentment són els protagonistes. Estem parlant al voltant, sí, de les pràctiques, diguem-ne, tal com jo ho entenc, la pràctica té a veure concretament amb el que passa amb els estudiants. D'altra manera no ho entenc, no només el que fa el professor o el mestre, però no era per personalitzar, era només... No, a veure, jo penso que tot el que almenys jo he explicat anava encaminat per aquí, sí, he parlat del canvi metodològic, si vols concretem i parlem del tema aquest, vull dir, no sé, he parlat d'intel·ligències múltiples, de competències bàsiques, vull dir, a veure, si vols t'explico les activitats que faig amb els alumnes i t'ensenyo algun exemple, però penso que no era el moment de fer-ho aquest, no sé. Ara, si tens alguna pregunta concreta, te la respondré, perquè bueno, jo no em sento un gestor de l'aula. Eh? Em sento... Vale. Sí, sí. Sí, sí. Com ara quina, per exemple, si sisplau? Tot el tema de la gestió, de l'eficiència, de l'eficàcia, d'una mena de llenguatges que es comparteixen i que donen de baix, no? Perquè quan estan
Bueno, a veure, jo crec que això era una reflexió. També el nostre informe, potser en el, precisament en l'informe tampoc sortien els estudiants i potser que a partir d'aquí doncs, la discussió potser ha anat cap a aquesta banda. Sí, a veure, en relació a la intervenció d'Òscar, evidentment el temps és el que és i el seminari s'ha centrat bastant en el que és l'article, però hi ha més coses. Dins de la recerca sí que hi ha una part de la visió dels estudiants de com ells viuen tot el tema de les tecnologies a les aules. És a dir, això ho hem fet a través de grups de discussió amb alumnes, a parlar amb alumnes de manera formal i informal, a les de pati, com veuen ells o com viuen l'ús de les TIC a l'escola, com viuen l'ús de les TIC fora de l'escola. No hi ha temps, però els resultats són molt interessants. El tema de la privacitat és un tema que els preocupa. Ells te relaten situacions concretes de com han viscut suplantacions de personalitat i que això no s'ha de fer reflexionar, que són temes, com comentava el Ramon Barlán, que s'han de treballar a l'aula. També la visió que tenen els alumnes no coincideix sempre amb la que nosaltres pensem que tenim d'ells. No sempre pensen que les tecnologies són quelcom que s'ha d'utilitzar a l'aula. A vegades no tots pensen que la tecnologia és una eina interessant d'utilitzar dins del seu procés de formació. Són reflexions que, clar, no és el temps i el moment perquè no tenim, però bueno, aniran sortint. Això ho vam presentar en un congrés a ECER, la visió dels estudiants dels usos de les tecnologies, sortirà probablement un article. Bueno, simplement pots complementar això. És a dir, en la pàgina del projecte veureu que no només hi ha l'article de la revista d'Educació, sinó que hi ha més aportacions, una de les quals és el resum de la comunicació en què surt aquesta, la visió dels estudiants. Bé, i també aprofito per abans de tancar que, com veieu, s'estan registrant el que és el seminari i que en el moment que això estigui disponible en la web de la UB hi haurà un enllaç dins del projecte, de la pàgina web del projecte, per poder les persones que no han assistit o els que voleu repassar el contingut de les intervencions disponible des d'aquesta pàgina web de recerca. Jo estava pensant que hi ha gent d'aquí que portem molts anys amb el tema aquest de donar voltes al tema de les tecnologies electròniques, digitals, etc etc. Jo continuo pensant que són massa secants les tecnologies. Que per una banda sí que és veritat que a mi me'n continuen interessant perquè em permeten tornar a retomar problemes educatius que d'altra manera a lo millor la gent no s'anima a parlar, però que al final se'ns va una mica el nen per l'aigua de la banyera, no? Aquesta és una... A veure, parlo molt des de mi, no? Vull dir, aquesta sensació, no? Que per una banda sí, no? I jo el que trobo molt a faltar són... Jo crec que les polítiques educatives estan poc integrades, es fan una mica salto de mata, i que les pràctiques educatives als centres, s'ha parlat aquí a la taula, es van per modes, per interessos, que realment, el que deia el Ramon, sí, els centres no tenen la seva pròpia agenda i l'agenda la van marcant gent de fora. No? Jo sí que invitaria, jo penso que els polítics i els pràctics tenim agendes diferents i bueno, invitaria a tots nosaltres a tenir unes agendes realment educatives i que, bueno, que no estiguéssim sempre pendent del que pot passar fora. No? Només dir-te que amb el tema de la universitat, i des d'aquesta universitat fa anys que ens hem oferit a totes les administracions, a escoles, nosaltres anem a les escoles, toc, toc, queremos trabajar con vosotros, no? Vull dir, a lo millor tindríem, inclús hem demanat, nosaltres hem demanat a la, quan es va reorganitzar el departament i el STAC estava dintre de la Direcció General d'Innovació, vam dir que bé, i vam intentar promoure algo que feia anys que intentàvem promoure, que era com unes, així com les farmacèutiques doncs, fan convenis amb la universitat, nosaltres volíem fer convenis amb l'administració per poder fer recerca amb les escoles, gratis et amoren, perquè nosaltres no ho hem aconseguit mai. Però bueno, nosaltres no ens desanimem, vull dir, continuem la nostra línia i intentem portar la nostra agenda i bueno, doncs les modes passen i nosaltres ens quedem. No? Però això, no? Quedo aquesta sensació agridolça. No? Per una banda, tornem a repassar els problemes de l'educació, però per altra banda, penso que les tecnologies són com un paper secant, que xuclen massa. Jo sempre penso,
Van tenir tota aquesta discussió sobre els labis alpinos o sobre les... perquè són molt, molt, molt absorbents aquestes tecnologies, no? I per això portem aquestes discussions. Però no sé, agafant part del que heu dit en la taula, penso que hem de tenir agendes més pròpies, no? I defensar-les doncs a tot arreu. Moltes gràcies per la vostra contribució. Que lo quiero rescatar de lo que se ha dicho en la mesa, el tema de la presencia en los medios, ¿no? A mí también es un tema que me preocupa mucho, el hecho de, bueno, sentir a gente que tiene unas visiones de la educación, desde mi punto de vista, muy equivocadas, oírlas, digamos, en la televisión, en la radio. Y yo creo que sobre todo con el tema de la tecnología, dado que está de moda, yo pienso que los padres, las madres tienen mucha desorientación en este tema. Bueno, tienden a estar como si dijéramos querer estar a la moda, ¿no? Y yo pienso que realmente tenemos un papel importante, bueno, todas las personas que nos dedicamos a la educación, pero sobre todo las que trabajamos en la universidad, que hacemos investigación, de encontrar la manera de tener una voz en los medios, porque realmente yo creo que es muy importante, muy, muy importante. Moltes gràcies a tots. Jo crec que realment hem aconseguit bastant el que buscàvem, que era un cert diàleg, i cada un va parlar realment molt des del seu lloc, però crec que potser aquí sí que ens hem trobat, no? Que a vegades és difícil trobar-nos. Aquí hem aconseguit trobar-nos i crec que era un repte i que hem aconseguit. Jo us agrairia molt l'haver estat aquí i moltes gràcies per tot. No sé si voleu tancar vosaltres. Estàs tancant perfecte. Bé, doncs donem la sessió per acabar. Una coseta, la Montse ha tancat perfecte, però ara pensava que realment organitzar aquest tipus d'actes, doncs, com ja tots els que organitzeu sabeu, donen una certa feina, però que no esperem 3 anys per, si el Ministeri ens dona un nou projecte, per tenir l'ocasió de seure, debatre i dialogar. El que passa que si el projecte com a mínim ha servit, entre altres moltes coses, perquè ens trobem aquí i puguem debatre al voltant d'això que, com deia la Joana, fa ja molts anys que estem debatent, doncs bé, moltes gràcies a tots. De nou, moltes gràcies a les escoles que han participat, moltes gràcies a les 12 persones de l'administració dels diferents classificacions de polítics que deia el Jordi Vivancos, que es van prestar i que a ser entrevistat i que ens han permès treballar les dades a través de les seves opinions. I moltes gràcies sobretot a tot l'equip investigador. El projecte queden dies. Administrativament s'acaba, ens queden moltes publicacions per fer. També dir-vos que podeu entrar a la web, com ja s'ha dit, a la web del projecte, on anem penjant sistemàticament tot allò que es va publicant. I bé, moltes gràcies als assistents. Pues, vinga, fins una altra.